L'Ajuntament de Carlet, a través de la seva regidoria de participació i transparència, està implementant la seva estratègia de transparència i accés a la informació pública, que comporta la creació de mecanismes i procediments per tal de potenciar l'ús i utilitat del seu portal de transparència. Aquesta estratègia té un efecte transversal sobre les diferents àrees municipals que han rebut formació específica en la matèria. I també s'ha implementat un procediment mitjançant el qual cadascuna de les àrees o departaments disposa d'un responsable i d'una persona de suport per a la publicació d'informació al portal de transparència. A més, ha dissenyat un manual de recopilació, estandardització i actualització de la informació del portal de transparència de l'Ajuntament de Carlet, que ha servit per articular el procés de recopilació, publicació i actualització de la informació al mateix, per tal d'assolir la correcta funcionalitat d'esta plataforma. Amb la mateixa finalitat, també s'ha instaurat un sistema de seguiment i actualització de la informació al portal. Mitjançant aquesta estratègia es desenvolupa la transparència de la ciutat a través del portal i, segons s'han explicat des de l'Ajuntament, es garanteix el dret d'accés a la informació pública municipal de la ciutadania.